Guanyar o guanyar. No li queda altra a l'escola tercera divisió per intentar no despenjar-se dels llocs de promoció d'ascens. Tot i així, no serà fàcil. Visiten a un equip recent ascendit que ve d'empat a zero al camp del líder, l'Espanyol B, en inferioritat numèrica. L'Horta es troba en una posició còmoda amb 35 punts, lluny de les posicions de descens. Des de l'inici d'any, el conjunt esconenc ha entrat en una dinàmica adversa que l'ha portat a encadenar 5 jornades consecutives sense guanyar, amb 3 derrotes i 2 empats. 2 punts de 15 possibles que li han costat als riberencs caure de la zona de promoció i ser ara setens amb 38 punts, a 3 de l'Europa i el Prat, que marquen la zona de play-off. Si queremos estar arriba, esos partidos hay que disputarlos, hay que ganarlos. Como San Andreu, o como Granollers, como todos. A ver si rompemos la dinámica esta de no ganar, porque bueno, yo creo que estamos haciendo méritos para hacer algo más, ¿no? Los dos vamos a querer el balón. Está claro que el Horta es un equipo que lo quiere, pero nosotros tampoco renunciamos a él. Por tanto, bueno, a ver quién es capaz de tenerlo, ¿no? Y si no lo tenemos, pues también a ver, intentar hacerle daño de otras maneras. Hay que saber jugar de todas las maneras, ¿no? Para ganar. Per aquest partit, Santi Castillejo tindrà les baixes de Pato i Víctor Bertomeu, per sanció i ja la coneguda per tota la temporada de Dani Pujol amb els lligaments trencats. Intentaran repetir la victòria que van aconseguir al partit de Nadal quan s'imposaven per 2-1. Dirigirà l'encontre, que arrencarà a les 12 del migdia al municipal d'Horta, l'àrbitre de la delegació del Penedès Garraf, Jaume Gibert. Dos partits avancen a la jornada de dissabte, tots dos partits a les 5, com són el Vilassar de Mar Sant Feliuenc i el Gavà Reus Deportiu B. El gruix de la jornada es disputa a les 12 del migdia del diumenge, amb l'Horta Ascó i el Palamós Espanyol B destacats. Tanca la jornada a partir de les 5 el Terrassa Figueres.